Gairebé 150 persones s'han mobilitzat en contra de la supressió d'un grup de P3 d'una de les escoles públiques de Cardedeu. La concentració ha començat davant de les 5 escoles i ha fet via fins a l'Ajuntament, on s'ha llegit el manifest de rebuig. Cardedeu som un municipi amb 5 escoles públiques, exemple únic en les poblacions grans de la comarca. Que continuen fent la política de retallades. I hi ha l'altra opció, que és l'opció a favor dels serveis públics, de l'escola pública i del conjunt de la societat progressista, que és esponjar l'escola pública, reduir les ràtios, millorar l'atenció educativa, crear llocs de treball estables i dignes pels nostres joves, al cap i a la fi, tenir una societat basada en uns serveis públics bons i competents. És evident que si fem una baixada de ràtios, és evident que si augmentem recursos humans i materials i a més facilitem que les famílies puguin tenir unes extraescolars i una acollida, uns horaris que flexibilitzin aquestes jornades laborals, doncs la situació educativa de tota la comunitat millorarà. Aprofitem aquesta davallada de naixements per reduir les ràtios, que haurien de ser no de 25 nens per aula o inclús a vegades de 27 a 28, depèn del centre, sinó de 20 o inclús de 18, que seria l'ideal per poder treballar bé. La notícia es va saber a finals de febrer en un comunicat dels Serveis Territorials del Vallès Oriental, on es donava com a únic argument la davallada de naixements a Cardedeu. Des de la plataforma Cardedeu es mou, denuncien que el tancament s'ha fet abans de saber quina seria la demanda en la preinscripció, que està oberta fins al 7 d'abril. S'ha jugat amb els números del cens, s'ha jugat amb els números que les famílies han dit dels germans que ja assistirien a les classes, amb els nous P3s, però realment no s'ha tancat aquesta xifra. El plantegem en tema d'exigència. Nosaltres no li estem demanant cap favor a ningú. És Serveis Territorials i la seva directora la que ha de fer el que sigui necessari per estar a l'alçada, diguem-ne, de les demandes de la població. La manifestació ha comptat amb el suport de les 5 escoles públiques i també del govern municipal.